Hola, bona tarda a tots, a l'equip de govern. Moltes gràcies per venir a escoltar-nos i als veïns moltes gràcies per venir a recolzar aquesta iniciativa, no? Una mica innovadora, potser. El format de la reunió serà doncs, un recull de temes que han sorgit d'uns grups de Telegram que tenim els veïns i llavors els he agrupat i presentaré en 12 pantalles. Llavors jo exposaré una mica el tema, un minutet, i llavors us passaré la paraula a vosaltres i en cas que l'Ajuntament ja hagi tractat aquest tema i ja pugui contestar-nos, doncs ho agrairem. I en cas que no, doncs us ho podeu revisar i ja ens contestareu quan tingueu una resposta. Llavors, com que tenim una hora i mitja i 12 temes, són 7 minutets cada tema. O sigui que no dona per enrotllar-nos a gaire tots plegats. I si us sembla, doncs, comencem. Aquests són els 12 temes que volem comentar amb vosaltres. Passarem per tots ells amb una mica més de detall. No? L'agenda, si no és exacta, és molt semblant a la que ja vaig passar a l'Ajuntament. El primer punt és la inseguretat. Fa uns mesos vam tenir molts i molts intrusismes a cases de Bellaterra i llavors, sincerament, estàvem preocupadíssims per la nostra integritat, fins i tot. Sé que s'han demanat una patrulla de policia local a Bellaterra que estigui fixa aquí i que sempre se'ns ha dit que no des de l'Ajuntament o els ajuntaments anteriors. I llavors, simplement hem arribat amb una mesura que no se li pot dir policia perquè no ho és ni molt menys, però que sí que és un punt d'entrada de les peticions dels veïns, que són els agents civils. Llavors a nosaltres ens donen molta tranquil·litat, a vegades tenim problemes, accidents, salts d'alarma que són falsos i els quals faríem anar a la policia local i no cal perquè els agents cívics ja van, treuen el cap, no entren a cap de les cases, si hi ha algun problema es truca a la policia, simplement és un primer filtre. També ens han anat molt bé aquests dies, per exemple, amb el Glòria, no? Han caigut arbres, i els agents cívics han ajudat a retirar arbres de les carreteres. Llavors també ajuden a gent que viu sola doncs, a fer-los alguns recados. Alhora són una eina dissuasòria perquè tenir un cotxe passejant per Bellaterra amb els llums sembla que estigui molt vigilat. Llavors doncs, alguns lladres potser s'ho repensen a l'hora d'entrar. I llavors una mica la demanda dels veïns és a l'Ajuntament és que, sisplau, que no ens prengueu els agents cívics. Llavors, sabem que hi ha contenciosos, que tenen un cost, doncs que, si pot ser, que mireu de, que els puguem mantenir. I si no es diuen agents cívics, que es diguin, si no pot ser policia local, doncs que es diguin d'una altra manera. Però ens va molt bé tenir algú molt pròxim a Bellaterra, que sabem que en un minut, en dos minuts, s'acosten i ens arreglen qualsevol problema que puguem tenir. I llavors un altre tema són les càmeres. Aquestes càmeres, quan va haver aquella pluja de robatoris, doncs els Mossos habitualment demanaven les imatges d'aquelles càmeres per buscar si la gent eren reincidents o buscar matrícules, intentar caçar coses per intentar trobar els lladres. Llavors, un altre tema també és que ens agradaria que es poguessin reactivar les càmeres. És cert que l'EMD es va posar de manera fora de la normativa i llavors doncs, intentar que poguéssiu anar a l'hora perquè aquestes càmeres funcionin. O sigui que una mica que els veïns ens és igual qui posa les càmeres ni si són les càmeres d'aquesta marca, de l'altra, no sé què. O sigui que es posin segons la normativa, ja estem d'acord, però que ens va bé tenir les càmeres perquè estem aquí una mica aïllats entre boscos.
I ara, si algú de l'Ajuntament vol afegir algun comentari en aquesta pantalla, i si no, passarem al següent punt. Sàpiguen els veïns de Bellaterra el que ens hem proposat, que ens hem proposat campanya i ens hem proposat com a govern municipal, és en primer lloc recuperar relacions institucionals que estaven molt deteriorades en els darrers anys entre Ajuntament de Cerdanyola i Medi de Bellaterra. Això en primer lloc. I aquí estem en el bon camí de recuperar relacions i que les relacions com a mínim ens serveixin per sumar i resoldre conflictes. En segon lloc, intentar deixar de judicialitzar tots els conflictes que hi ha entre l'MD i l'Ajuntament. Tenim una pila de contenciosos a mitges dels anys anteriors i el que volem és intentar solucionar el màxim possible totes aquestes situacions. I en tercer lloc, tractar totes les incidències i totes les competències que té l'MD i que té l'Ajuntament, sobretot esclarir bé, que quedi clar per tothom, per les dues parts i per tota la ciutadania, què és el que ha de fer l'Ajuntament i què és el que ha de fer l'MD. Que no hi hagi aquest conflicte de competències perpètu que sempre ha generat tants problemes. Amb aquestes tres premisses nosaltres hem entrat a governar, sobretot pel que fa a la relació amb la MD Bellaterra, i ho dic perquè ho tingueu en compte, i aquí el regidor, que és el Víctor Francos, que és el regidor responsable de relacions amb la MD, que està treballant colze a colze amb l'equip i també amb l'equip de la MD per intentar resoldre mica en mica tots aquests conflictes i de la mà de tota la resta de l'equip, amb els assessors i la resta de membres del govern. Ho dic perquè volia deixar aquesta premissa d'entrada. No sé si voleu comentar alguna cosa sobre la seguretat. Sí, bona tarda. Bona tarda a totes i tots. Moltes gràcies per estar aquí. Jo sóc la regidora de Seguretat Ciutadana i en relació a temes de seguretat, sí que el que nosaltres volem i estem treballant amb permès, amb compromís, és que la policia local estigui també a Bellaterra. És a dir, estem ampliant plantilla i estem treballant perquè agents de la policia local doncs, també facin patrullatge i facin serveis de policia local a Bellaterra. Estem treballant paral·lelament amb el tema d'agents cívics perquè entenem que ha de ser una feina de col·laboració i entesa de fer la seva feina els agents cívics com a agents cívics en quant a normativa i la policia local com a policia local en quant a normativa a Bellaterra. En principi, si tenen alguna pregunta en qüestió de seguretat, jo els hi molt gustosament els hi puc respondre, no? Però la idea inicial i sobretot el que volem és treballar també, vull dir, Bellaterra la Cerdanyola. Llavors, la policia ha d'estar aquí també. Gràcies. Previsió de l'experiment? Sí, esteu treballant, però teniu més o menys una previsió amb el temps. Em sembla que la família de la policia local està en precari. La policia local s'ha de trobar tot el territori de Cerdanyola està en precari. Com deia la regidora, s'està treballant, estan sortint places.
això no parlo per parlar, eh? Hi ha un pressupost aprovat, després del parlament sense pressupost, però l'Ajuntament té un pressupost, i en aquest pressupost hi ha una partida per fer una nova comissaria. No totes són paraules. Se suposa que és per 2020, aprovat el 30 de desembre del 2020. Passem al següent punt. De personal y de formato para que los agentes cívicos continúen. Pero los agentes cívicos en ningún caso van a ser un agente de seguridad en Bellaterra, porque no lo deben ser por el bien de los ciudadanos de Bellaterra. Correcta, correcta. Porque hay esto, los agentes cívicos tienen un límite. Flexible, és a dir, que és perquè l'administració pugui utilitzar-los per a aquelles coses on no arribes amb la normalitat, doncs, inspecció de, per exemple, de voreres en mal estat, però també per poder dir, escolti, hi ha hagut un accident, te truquin, per poder utilitzar-los en un moment clau del dia, que és la mobilitat quan surten i entren els nens als col·les. Hi ha una sèrie d'elements que els cívics són molt útils, però no són agents de policia, ni ho han de ser, ni ho poden ser pel bé dels interessos dels ciutadans de Bellaterra, perquè si no tindríem problemes que no... Per tant, jo els puc pràcticament afirmar que els propers dies anunciarem l'acord, retirarem un recurs d'intenció que tenim i tindrem agents cívics de forma continuada amb normalitat. Perfecte, bones notícies. Tindrem agents cívics i policia local. Passem al segon punt, que tenim fins a 12. A veure, una altra de les reivindicacions que els valleterrencs fem assíduament i que també se'ns deneguen des de Cerdanyola és el fet de poder tenir un CAP. Aquí ja tenim les instal·lacions habilitades, sembla que han passat aprovacions de l'ICS i tal, però no hi tenim metge. Llavors, ja us volem fer saber pels veïns que és realment un trasbals portar les criatures i la gent gran fins als CAPs de Cerdanyola. El de Serra Parera, que és el que tenim més a prop, costa moltíssim d'aparcar-hi. No hi ha un transport públic prou freqüent que ens hi acosti i a més s'han comptabilitzat uns 600 veïns a Bellaterra que són majors de 65 anys. Això vol dir doncs, que també els hi fem agafar els cotxes o fem que la gent jove els hagin de portar cap a Cerdanyola. En aquest sentit, si l'Ajuntament vol fer alguna valoració. Tema sanitat, no vull només tant de Bellaterra, res. Nosaltres estem treballant per millorar els serveis de sanitat a tota la ciutat. Vale? Què tenim de fets contrastables? Tenim el compromís del Departament de Salut i de la Conselleria que en aquest primer semestre analitzarem totes les dades que té el CatSalut sobre la sanitat de Cerdanyola i totes les solucions que proposa la Generalitat de Catalunya per Cerdanyola. I això estem parlant de tots els problemes que tenen els CAPs, Perigola, Salvarera, Canaletes i el CAP 2, que moltes coses
estem vinculats tant a Montcada, amb Ripollet, Barberà de Badia. I en segon lloc, l'oferta hospitalària que ha de ser en el futur l'hospital com ha de ser en aquest territori per aixugar una mica la pressió que em diu que no. M'estàs dient alguna cosa? Estic fent un comentari amb mi personalment dient està molt lluny de la realitat. El que està molt lluny de la realitat? Què està dit? Què és el que està lluny de la realitat? L'hospital de Sabadell. No ho cregui. No deu estar gaire informat últimament. Per sort, una posició conjunta dels alcaldes de Montcada, de Barberà, de Ripollet, de Cerdanyola i de Badia. Hi ha una predisposició de la Conselleria de Salut, que després de moltes pressions per part del territori va accedir a fer una reunió amb nosaltres, i de la qual vam treure el compromís que li he dit. Aquest compromís és de la Generalitat. Saps de quin any és aquest compromís i els presents? Jo sé de quin any és el projecte de l'Ernest Lluch i sé tota la història de l'Ernest Lluch i tota la... Sí, ho sé. Però jo haig de treballar per ara, no per fa 10 anys. Evidentment, nosaltres també, però perquè aquesta història fa uns quants anys que la sentim... Sí, però ja, jo puc comprometre que... Ara tu la meva incomoditat, perquè és un discurs renuent, però res més, eh? Continuï, perquè hi ha altres temes més importants. No, aquest és molt important per mi, perquè parla aquí que hi ha molta gent gran a Bellaterra, hi ha molta gent gran a Fontetes que no té un metge, i ha d'anar entre Canaletes a un metge al mes d'agost o durant l'any, perquè només hi ha un metge, no tenim ni pediatra a Fontetes. No? Hi ha molts problemes, no només relacionat amb l'hospital, sinó amb cap serra, també és un cap que després de la retallada s'ha quedat igual. I el que ens diuen canvi de model, nosaltres volem veure exactament... Avui, precisament, hi ha hagut una reunió amb l'AMD, amb la regidora de Salut de l'Ajuntament de Cerdanyola, on s'ha tractat aquestes dades. S'ha parlat de la proposta que dèiem, que deies tu fa un moment, de tenir un metge que visités algun dia a la setmana aquí a Bellaterra, en el local, que fa 4 o 5 o 6 anys es va ja començar a parlar. I s'han compromès a parlar amb la direcció del cap de Sarra Parera i amb CatSalut per veure què és el que es va fer llavors i quines possibilitats té això. Vale? Perquè creiem que és necessari que hi hagi algun tipus d'assistència sanitària aquí. Normal, eh? Però volia fer una mica el global del que estem treballant nosaltres com a govern. Jo porto al cada 8 mesos i el que crec és que Cerdanyola, juntament amb altres municipis, necessita una oferta sanitària molt més gran de la que té. Perquè tenim com a referència taurí, que tots sabem com està, i perquè som 200.000 habitants que necessitem un hospital. Llavors nosaltres tenim el compromís, i ho creiem fins que no passi el mes de juny, ens hem de creure, que seurem a una taula un altre cop la consellera i els cinc alcaldes i alcaldesses i ens dirà exactament quina és la proposta de la Generalitat per aquest territori de 200.000 habitants. Vale? Bueno, com a mínim deixem aquest grau de confiança amb la Generalitat, aviam. Nosaltres serem transparents i explicarem, i com no és una cosa ni de partits, perquè aquí hi ha alcaldes i alcaldesses de partits diferents i estem tots a una, que això és el bo, ho explicarem el que ens proposin, si no estem d'acord lluitarem per aconseguir el que volem, que és una assistència sanitària com mereixem. I en aquest sentit, a mi la regidora de Salut m'ha comentat que després d'aquesta reunió, parlar també amb el Consell de Parella i de Salut, per veure el que es va intentar fer fa uns anys, quines opcions té, perquè també es va... Salut, el que m'han dit en aquella època, i volem caminar perquè també veiem si és possible. Un servei com a mi, no sé si un dia a la setmana o el que sigui. Sempre el que ha manifestat la Generalitat és que havia de ser en detriment del cap de Sarra Parera. Això que quedi clar. Per tant, fins que el cap de Sarra Parera. Sí, sí, això és el que sempre havíem parlat, i en aquest sentit volem tirar d'aquest fil fins al final. No serà més, des del principi, o mai serà més, sempre serà aquest lugar bé. Bueno, això, si no ho entenem i no tenim el cap, serà difícil. Bueno, s'ha de tenir fe que no sigui així. Perquè si no... Sí, està clar. No tenia un dia d'aquí. Però bueno, de fer, parlem si vols. Passem al segon punt. El següent punt que també ens preocupa als bellaterrenys és el tema del trànsit. Des de que ha baixat la pilona, hi ha molts cotxes que travessen Bellaterra, molts venen a portar els nens a l'escola, però molts altres passen de llarg simplement per, com una drecera. Llavors agafen velocitat i realment és perillós sortir dels garatges de les cases perquè no hi ha vorera pràcticament i llavors surten amb el cotxe a la carretera i passen moltíssims cotxes. Llavors,
tenim tres punts que són els de, que acumulen més trànsit, que són la carretera, el camí antic i Pini Soler, i llavors caldria fer-hi algun tractament per alentir el trànsit. Si els cotxes que travessen no els hi fos tan fàcil a travessar i tan ràpid, possiblement no atravessarien. Llavors potser fer algun tram de sentit únic, ampliar voreres, fer aparcaments, tornar a pujar la pilona, alguna cosa que provoqués alentiment del trànsit, seria dissuasori pels aquells cotxes que travessen. I alhora també m'ha afegit que aniria bé de senyalitzar bé davant de les escoles, o sigui que em consta que esteu també en contacte amb les escoles. Si voleu comentar alguna cosa d'aquest tema. D'aquesta base. Més incòmode pels cotxes em refereixo amb diferents mesures. Algunes depenen només de l'AMD, també us ho dic amb tota claretat, perquè com vivim en un món en el que la gent demana centralització, quan la té, l'ha d'aplicar. Les direccions dels carrers de l'AMD depèn només de l'AMD. I això s'ha de saber. I això ho dic, sabeu que tinc una relació cordial i d'amistat amb el president de l'AMD. Però li dic sempre, Ramon, canviar les direccions de l'AMD és la teva competència, no és la meva. Jo sempre he dit que en algun d'aquests carrers, no diré ara quin, i molt menys que davant m'esteu gravant, i posant direcció única, al revés del sentit de l'alt de cera, es canviaria clarament el sentit dels cotxes. És a dir, aquí hi ha d'entrada alguna solució. Després hi ha altres temes. Mireu, el tema de la D-1414 és un problema que hem d'intentar incomodar més els vehicles. Els vehicles els incomoden normalment quan utilitzen l'alt de cera, intentant que vagin més lent. Estem en converses amb la Diputació més que per posar bancs, per posar semàfors i per intentar mantenir una certa periodicitat de radars. Però això és la D-1414. El camí antic, jo que crec ser el dimoni del camí antic pels de Sabadell quan es posen les pilones i el dimoni del camí antic quan es baixen. Us dic, el camí antic no té pilones per poder-hi un jutge. Clar i català. El camí antic, les pilones les té baixades per poder-hi un jutge. No ho ha dit el senyor Víctor Francos ni el senyor Carlos Cordón, ho ha dit un jutge. Ha acceptat la mesura cautelar de baixar les pilones. I l'incompliment implica l'incompliment d'una resolució judicial que cadascú que vulgui complir una resolució judicial que ha d'incomplir. El camí antic té una situació complicada, el tema de les voreres, i vaig acabant, ho sé, que l'ha tingut sempre, i allà, de fet, el problema que hi ha de fons és una reestructuració més urbanística i de mobilitat que no pujar o baixar pilones, si em permeteu que us ho dic. Jo, per tant, penso que realment el canal de Bellaterra és un pla de mobilitat de veritat. Sencer. I generar un circuit que permeti que hi hagi una mobilitat sostenible pel barri i que no sigui incòmode per a aquells veïns, jo, que som de la ciutat, que utilitzem mirada. Deixeu-me fer un incís, perquè no em puc estar. Jo
sou Cerdanyola. Sou Cerdanyola. I pot agradar més menys, però ho sou. I ho sereu. I per molts anys, i per tant ens hem d'entendre. Perquè jo penso que la base de que ens entenguem és que ens reconeguem. Ho dic amb plena sinceritat. Amb el tema de la sanitat, el Carles és molt més suau que jo, és més intel·ligent que jo. Clar, parlar de sanitat a l'Ajuntament de Cerdanyola, que és una competència en la que l'Ajuntament de Cerdanyola no té res a fer. Per tant, quan dieu, és que Cerdanyola no vol posar un metge. Cerdanyola no vol posar un metge, jo penso, home, és bastant... Imaginem-nos que jo us digui, és que el Cerdanyola ha demanat la seu dels Jocs Olímpics i Villaterra no li deixa. Em direu, home, és que Villaterra, com que no és competent per això, no? Doncs nosaltres hi ha coses per les que som competents i per les que no som competents. Ara, jo crec que som més forts si parlem de Cerdanyola junts. Amb tot el que implica. Jo sé, porto molt de temps amb el tema de Villaterra lluitant i... Però amb el tema de mobilitat, de veritat, els primers que no volem que Bellaterra sigui una tercera és el govern municipal de Cerdanyola. Però que hi ha mesures que no depenen de nosaltres, també vull que ens tingui clar. D'acord. Hi ha una pregunta. Sí, ràpida, sisplau. Sí. Soc de l'associació per la pacificació de la carretera, i el que volia comentar és que evidentment estem molt preocupats, fa molts anys, i també entenem que s'han de prendre mesures que costen moltes premis, que és com ara que ho deixau, perquè hi ha tres administracions que intervenen, Diputació, vosaltres i l'OMD. El que sí que demanaríem és, per exemple, simplificar primer els tràmits, d'una manera, és a dir, transferim-ho la carretera, com està tota la resta d'aquesta carretera, si aquesta carretera es transfereix al municipi, eliminarem un actor d'aquest triangle i serà molt més senzill prendre mesures que vagin a favor d'una pacificació real de la carretera, que no només és posar semàfors, no només és posar bancs, si es volen posar bancs, no només és posar aparcaments, sinó que és dissenyar com ha de ser el trànsit de persones en primer lloc i de vehicles pel centre de Bellaterra, com a tots els centres dels nuclis urbans, no? Ni millor ni pitjor, és el que demanem. I una altra cosa és que, tant amb les solucions que afectin a una petita part, i aquí coincidim plenament, perquè poden anar en contra d'altres parts de Bellaterra, i llavors a la llarga aquestes coses no beneficien ningú, sinó que tendeixen a enfrontar a veïns quan es prenen solucions que afavoreixen només un grup. I aquí sí que considero que és bàsic el pla de mobilitat de Bellaterra. El que a mi m'agradaria saber és si hi ha terminis, si hi ha execució del projecte de pla de Bellaterra, perquè portem molts anys sentint que hi ha un pla que s'està fent. El que voldria saber és en quin estat real i quines perspectives hi ha que aquest pla que consideri la mobilitat en global, perquè hi ha molts més problemes de mobilitat que no només són carretera i camí antic. Gràcies. Ha sigut posar pilones i el nostre govern no està d'acord. Nosaltres tenim com a costum no enganyar. I per tant, el model que ha pres la MD quan ha tingut competències sobre la carretera ha estat posar pilones i nosaltres no estem d'acord amb generar pilones a la B-1414 i els hi he de dir amb tota sinceritat. I el president de la MD no m'ho nega. No, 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 no,
ple. Em nega vostè que si tinc la competència i la transfereixo a l'AMD, vostè no posarà pilones a la Lliure 14-14? No, no m'ho nega. I per tant, clar, això sí que és un problema de mobilitat molt més gran. Per tant, nosaltres no podem afrontar aquest problema així. A mi m'agradaria afrontar-lo d'una altra manera. Respecte al tema del pla de mobilitat, no, el que jo estic dient són dades, estan en les actes dels plens, no és una opinió. Sí, jo crec que una dada fonamental és pensar que el camí antic, el Sagafi de Son Sagafi, existeix des de fa 35-40 anys, abans de que anem a fer la rotonda del cantó a Sant Cugat, abans de que anem a tantes escoles, etc. I la quantitat de carrers nous que s'han construït a Vilaterra, haver multiplicat el trànsit per 25 o per 30 en els últims 20 anys, ha sigut de zero. Sí, tot això, tot això l'únic que ha fet ha sigut que aquest, que fa 20 anys no existia aquest problema, ara realment hi sigui. Per una manca de planificació dels uns i dels altres. I nosaltres, a Vilaterra, estem molt mig. I jo crec que hi ha una realitat canviant, no? La mobilitat també. Estem d'acord, no? És a dir, fa 25 anys no hi havia els cotxes que hi ha ara. Ni la mobilitat era la que és ara. Perquè és que no hi havia final el camí. Allò acabava l'hi havia al tren. El pas fins a Sant Cugat, la mobilitat no existia. Ha dit vostè una cosa que és, per mi, la més interessant del tema de la mobilitat que s'ha dit avui, que és... Jo normalment rebo de Vellaterra, normalment no tenim assemblees, és a dir, grups de gent que venen a veure'ns. Normalment rebo veïns contra veïns. Els hi dic amb tota claretat, per això la necessitat d'un pla de mobilitat. Perquè jo el que rebo no és gent que em diu a veure com solucionem això, sinó a veure com soluciones aquest cas. I de fet, jo els hi podria ensenyar més de 50 mails dient veïns del carrer tal, veïns del carrer tal. Això passa a totes les ciutats, passa a la resta de la ciutat també. Vol dir que el problema de mobilitat de Cerdanyola no és d'un carrer o d'un altre, sinó que és global. Hauríem d'intentar expulsar-lo. I amb això, si li sembla, acabo amb el tema de mobilitat, hauríem d'intentar expulsar els cotxes cap a l'autopista, que és on han d'estar. I això requereix d'un pla de mobilitat que faci que Vellaterra sigui més incòmode de travessar. Aquesta és la realitat. I és en el que estem treballant. I estem treballant, i jo li dic a la Diputació, li dic a la Generalitat quan em veig amb ells, perquè Vellaterra sigui més incòmode de travessar. I tots ens ho creiem, però també sabem i tenim l'evidència que durant els últims anys, des de fa 20, 25, no s'ha fet res. I per tant, arriba un moment determinat que un diu, escolti'm, està molt bé que m'ho continuï dient i jo m'ho crec, perquè som tots plegats bona gent, vostès i nosaltres, però a les proves de remitó no s'ha fet res. Confiem, que ara hi ha una predisposició que no l'hem vist abans, també. El meu diàleg intenta ser construcció de tot un lloc. O sigui, estem aquí perquè venim d'una història i aquesta història no la podem oblidar. Però a partir d'aquí, com intentem construir futur sense oblidar la història? Puc parlar? Sí, gràcies. Jo per primer felicitar-me que hi hagi aquesta compareixença de l'Ajuntament aquí, perquè és molt positiva. Perquè així ens entenem a les coses que a vegades només s'expliquen d'una banda i ara m'acabo d'enterar que el pilon no l'ha baixat un jutge i no pas una denúncia de l'Ajuntament de Cerdanyola, la qual ens ha mostrat, perquè el jutge ho ha fet per la seva pròpia impuls o és que algú ho va denunciar? No, escolti, el que vostè ha dit, perdó. Nosaltres vam interposar un recurs contenciós contra les pilones i el jutge ha decidit que eren il·legals. O sigui que ha sigut l'Ajuntament de Cerdanyola. No, ha sigut un jutge, perquè jo no puc baixar cap pilota. Ha sigut l'ordre de resultes d'una denúncia de l'Ajuntament de Cerdanyola. Ha sigut un jutge donant la raó a l'Ajuntament de Cerdanyola. No, una denúncia de l'Ajuntament de Cerdanyola. Donant la raó a l'Ajuntament de Cerdanyola. No, no, no. L'únic que li volia dir, és que si hem de resoldre els temes... Ha set un recurs no interposat per govern.
I el govern actual el posaria? El govern actual el posaria? Sens dubte. No s'ho vol ser. Vostès també el posaran, recordant les pilones, no s'aixecaran. Ai, no es baixaran o no es pujaran. Més igual. Jo l'únic que li volia dir és que les solucions que es posen és que el que a mi em dic es posi d'una sola direcció, perquè així els de fora no puguin creuar Cerdanyola. En comptes d'unes pilones que, com regla d'una manera, millor pels que vivim aquí. Clar, el posar d'una sola direcció també ens perjudica a nosaltres, perquè hem de fer voltes també per sortir o per entrar. Jo crec que s'ho tenen que mirar bé, i no sé per què hi ha tanta mania en unes pilones, no a la carretera, per suposat que la carretera és la carretera, sinó allà amb les emposades que permetia una gestió pacífica del trànsit. Vostè no sé si passi, si jo és que com que vaig molt a les tardes cap allà i és el que m'he dit, no es pot imaginar el trànsit que hi ha, un trànsit enorme, perquè allà vila de carrer, que a més hi ha postes de la llum que estan a dintre del carrer. Mirin-s'ho bé, perquè no sé quin mal li fa les pilones. Si vostè ens dona una explicació raonable, racional, de per què s'ho posa amb les pilones, jo estaré molt content. Gràcies. El transport públic cap a Cerdanyola és molt escàs, no és fiable, la gent d'aquí no l'agafa, fins i tot hi ha nens que hi ha cursa d'ESO, que són més grandets i guanyen algun grau de llibertat amb l'edat. Alguns tornen amb l'autobús i s'han trobat vegades que l'autobús que para aquí resulta que és petit, el de les 5 de la tarda o 5:20, 5:30, que pot recollir nens, o passa a les 5, els nens surten a menys 10, han de sortir corrents per agafar-lo. A vegades s'han trobat que els nens no hi caben, algun nen ha quedat fora, amb la qual cosa, clar, els pares, si no se'n refien de l'autobús, doncs no deixen que el nen torni amb l'autobús i llavors també tenim més cotxes encara. Si els autobusos de línia que venen cap aquí a l'hora de començar l'escola i els de marxar fossin fiables i anessin quadrats amb les hores de les escoles, doncs potser un nen de l'ESO portaria el seu germanet de primària, seria un cotxe menys que ens entraria a Bellaterra. Alhora també hi ha alguna queixa dels veïns en els xats que l'autobús el 648 que fa Montcada a Bellaterra s'espera molts minuts aquí per tornar a començar el trajecte a la inversa i s'espera amb el motor engegat, sovint els veïns es queixen, molesta, s'espera al final d'un carrer en un dels dos sentits, amb la qual col·lapsa aquell carrer i perdem visibilitat. O sigui, per avançar l'autobús ens hem de posar en sentit contrari i ja per entrar a la carretera. O sigui, és perillós. Voleu fer algun comentari respecte al... I va a tota canya, però... Jo faig un comentari que no us està en el que volia demanar. Després parleu de la pilona, si queda temps. Ja ens ha dit que és contrari i que no li agrada la pilona. No es pot contestar, no hi ha cap problema. Tindrem anar a temps vostre, eh? Clar, és que ja ens quedarem sense temes. Tenim morelles enllumenant, tenim... Nosaltres hem treballat per la licitació del nou servei d'ús urbà amb l'AMB. Els altres, els que són interurbans, no tenim la competència directa. Tenim moltes incidències a Sarrià. En aquest sentit, l'únic que puc dir és que apuntem aquestes incidències que comenteu per treballar-les. D'acord. El següent tema, que són les voreres, l'asfalt i el clavegueram. El 80% de les voreres de Bellaterra, tinc un número d'atzar, però moltíssimes, són molt estretes i al mig tenen un pal de telefonia, un pal d'electricitat i un fanal. I així repetim la sèrie al llarg de tota la vorera.
Llavors realment és molt complicat transitar-hi, de fet has d'anar baixant a la carretera, és impossible passar-hi amb cadira de rodes i impossible passar-hi amb un cotxet. Això és molt perillós. Alhora, les que són més amples no estan mantingudes, llavors falten rajoles, les branques aixequen les voreres, realment cal un repàs. Respecte a l'asfalt, també es fan forats en les carreteres i al cap de molts de dies, inclús setmanes, llavors es tapa el forat i així tenim totes les carreres, les carreteres amb parxes de l'asfalt. I les clavegueres també estan plenes de fulles, cada cop que plou moltíssim doncs se'ns inunda Bellaterra, sobretot les parts baixes on va petar l'aigua perquè les clavegueres no drenen. Voleu fer algun comentari? L'inversió més important des de l'any, des de l'1 d'abril del 79, que van ser les primeres eleccions democràtiques, no s'havia fet mai la inversió que es farà ara per la renovació i el manteniment de l'Humanat. I després tenim una altra partida en la que evidentment us tenim els pensaments i els projectes. Sempre que us dic això, us dic d'acord amb la institució, que és un pla d'inversions de l'espai públic, de renovació i manteniment de l'espai públic de 5,4 milions per tota la ciutat, on proporcionalment hi haurà una inversió important a la Vallecana. Quan parlo d'inversió important, parlo bàsicament de voreres, asfalt i clavegueres. Això ho començarem a veure aquest any, perquè hi ha una partida ja som conscients i així com hi ha coses que no comparteixo del tema de mobilitat, dic, sí, és veritat, a Bellaterra calia fer una inversió que no s'ha fet i que la farem. I la farem. Perquè, a més, en això, si em permeteu, per moltes coses Bellaterra és molt més complicada, però per fer aquest tipus d'inversió és més fàcil. És molt més neta. L'inversió d'espai públic de Bellaterra és una inversió més fàcil de fer, no més barata, no m'agafeu fàcil per barata, però és més ràpida de fer que en llocs molt més urbans, on és molt més complicada la mobilitat, passen molt més busos, hi ha més col·legis, els temes de l'enllumenat aeri, tot. Per tant, ho farem. Aquest és un compromís que podeu gravar. Podem afegir a col·lació a... Aquesta partida també està en pressupost. Vull dir, hi ha
ha barris, Salabarera, Montflorí, Turó, on no es pot ni transitar directament per les voreres. I som conscients d'aquest problema i precisament per això una de les partides més importants del nostre pressupost és en l'espai públic. És a dir, per veure que és un problema genèric i que ens hi hem posat des del primer dia, perquè per nosaltres la dignitat de l'espai públic en quant a neteja i en quant a condicions és prioritat. I ho vull relacionar molt amb el tema del dia següent, perquè també són, també és part de la política com a ajuntament. És a dir, s'han fet moltes obres a l'Ajuntament, s'han fet moltes obres de carrers nous a l'Ajuntament, a la ciutat, i moltes vegades et trobes amb el carrer fet i encara tens els postes de telefonia. O sigui, això, algú aquí l'ha cagat. Jo d'aquests errors no n'admetré ni. L'Eulàlia, que és la regidora d'urbanisme, ho sap perfectament. És a dir, si fem carrers nous, hem de fer carrers nous. I no pot ser que fem carrers nous amb voreres noves i tinguem els pals del tercer món allà posats. I la Cerdanyola n'està plena. Perfecte, perfecte. Ja podem parlar. Som conscients d'aquest problema perquè el tinc com a visió, en alguns llocs de la ciutat, i és una vergonya que aquesta ciutat no hagi fet els deures en aquest sentit, que fem carrers nous. Els pocs que hem sap fer, que precisament les conclusions quan acabéssim les, de veure totes les pantalles, no, venia a ser una mica això, donat que s'ha de canviar tot, ja fem-ho bé, no? Aixequem el carrer, passem bé les tuberies que calguin, arreglem el clavegueram, cablegem ja per terra i llavors ja tinguem les voreres arreglades. Doncs, si per tot això hi ha pressupost, ja fantàstic. Pressupost per una part. No per tota Cerdanyola. El que... I això és un tema que m'ha explicat ja. El que no existeix, el que no va anar al planet, o un existent que arreglem. Sí, clar, sí, sí. D'allà. I ho farem per un sistema que intentarem que sigui també el més just possible, és a dir, una empresa que ens ha estat treballant la ciutat com un mapa de carrers farà un planell on sortiran els carrers amb diferents colors en quant a la incidència, en quant a l'estat del seu espai i el seu d'allò, llavors ens sortiran una llista de carrers. Per tant, no anirem al carrer de l'alcalde ni al carrer de no sé qui, sinó anirem a aquella llista i posarem tots els diners en funció d'aquella prioritat que surti. Ho hem intentat fer així perquè serà el més real possible i sobretot el més just. Sí, una pregunta. Heu dit que el pressupost de Villacarra fora almenys proporcional a aquests 5 o 4 milions que teniu. Què serà proporcional? Com ho tenim previst? A la infraestructura que s'ha de fer, o sigui, vol dir quilòmetres de carrers i quilòmetres de ceres, o la població? En base al que t'acabo de dir, en base a aquest mapa, que ens dirà què és el que està pitjor i què és el que està pitjor. I això és igual que estigui a Vallèterra, que estigui a Montflorí, que estigui a Salabarera. Actuarem en base a allò que està ajudant, que jo crec que és la forma més justa que hi ha de poder actuar l'espai públic. O sigui, això prioritzarà els carrers i quan s'acabin els diners, fins aquí hem arribat. Hem arribat fins al següent. Clar, és que s'ha de fer moltíssim. El que hem contractat és un sistema d'auditoria objectiva. No de qui més crida o qui més demana, sinó que tindrem una auditoria objectiva que serà pública, que es presentarà en públic, on es diran quins són els pitjors carrers de Cerdanyola avui per a auditoria objectiva, perquè són gravats, eh? O sigui, no és... és un tema tecnificat, no és que jo decideixi quin carrer és o no. I per tant, el que farem serà, sobre aquesta auditoria objectiva, fer l'inversió. Jo els dic que si... Li he dit a l'alcalde també, si ens gastem els 5,4 milions d'euros a l'espai públic, amb aquesta auditoria objectiva els puc assegurar que tothom ho notarà molt. Tothom. A més, són molts diners. Només els hi posaré un exemple. La darrera legislatura, en espai públic, inversió concreta d'espai públic, van ser 400.000 euros. Nosaltres estem parlant de 5.400.000. Només perquè tinguin en compte el volum del que estem parlant. Aquí l'interès notarà ràpid. Ara sí, perquè si no, podria ser just.
ninguna. Entonces, a nivel urbanístico, ¿quién es responsable de las aceras? Es que no lo entiendo. Hay para hacer un libro, ¿eh? Sí, sí, no, pero es que ahí sí que es un tema que hay que aclarar y hay que hacer algo, porque es que no puede hacer, ¿verdad? El barrio de Calatierra hace muchos años que se construyó, las aceras en su momento se les dio la dimensión que se les dio, y en este momento las normativas son distintas. Pueden pasar dos cosas, que intervengamos solo en reparación de lo que está mal, con lo cual las medidas se mantienen y se repara, o en caso que hagamos intervenciones más de mayor calado, porque esté muy mal todo y se reurbaniza la calle, entonces sí que las aceras las adaptamos a normativa, entonces son más anchas. En función de cuando tengamos todo este análisis y veamos cómo vamos a actuar, se valorará cómo se actúa en cada sitio. O sea, porque no entiendo, hay delante de una casa hay tierra, después delante de otra hay una acera así, es que no lo entiendo. En teoría, cuando se construye, hay que urbanizar la parte de acera que corresponda. Hay calles que hay solares sin edificar y no sé, en algunos sitios no está ni la acera hecha. Por eso es que cuando se es el responsable uno mismo. Bueno. Aparte. Okay. En el camino antiguo, hay una parte que está como expropiada, así por un plan que existe, antiguo y todo eso, y que allí prácticamente no se puede hacer nada, diríamos. El camión es un tema no es tan de urbanización. Es una calle que en su momento era más estrecha y el planeamiento la define bastante más ancha de lo que es ahora. Entonces hay una parte de las parcelas particulares que están obligadas a ceder parte de su parcela cuando construyen. Entonces, en la mayoría de calles hay que urbanizar este trozo, hay que hacer la acera, construirla, el que ha construido tiene que hacer su acera, pero en el Camí Antic, como es bastante complicado por la topografía, porque hay muchos sitios que la calle va a un nivel, pero hay calles que bajan, que hay mucha pendiente, y hay que hacer un proyecto de urbanización de toda la calle. Pues esto es uno de los temas que con el presidente de la AMD también llevamos hablando y que queremos darle una solución. Es lo que antes les comentaba, que sobre el Camí Antic y su trazado antiguo y su amplitud antigua pasaban 10 coches al día. Hace 30 años, porque finalizaba una mini rotonda que había de carro para bajar para Paralelo a la estación de San Juan, y esto ahora no existe, se ha puesto una circunvalación, pasan 50.000 coches, 50.000 es una exageración, evidentemente hay colegios, y en cambio el Camí Antic continúa siendo lo mismo, que es por eso, esta señora, esta vecina, está diciendo que estamos peor que México. Algo diseñado hace 30 años, y lo que antes les decía, y que en 30 años aguantaban vehículos, ahora pasan hasta camiones y autocarros. Perdón. ¿Dónde nos hemos perdido? Vale. El tema de... Gràcies. El tema del cablejat aeri, doncs hi ha... Exacte. El superarem amb aquests 5.400.000. I alguns... L'enllumenat. També el que passa ara a molts fanals d'aquí viu Villaterra és que estan il·luminant la carretera, a més amb el qual la vorera és fosca. O sigui, il·luminen poquíssim, quan il·luminen, perquè no és sempre, que tenim talls de llum molt sovint, il·luminen la carretera, amb la qual la vorera sempre estan fosques. A veure si els nous fanals que contracteu poden il·luminar també la vorera. A la gent, exacte, la vorera, els que no portem llums incorporats, els cotxes i així. Són molt alts, i com que no es poden els arbres, no veu res, perquè està allà dalt i per això tenia l'arbre que està per tot. I si alguna cosa en puta, és el cotxe. Ah, exacte. O sigui, o també amb el disseny dels fanals nous, tots. Avancem?
Cosa són els serveis municipals, una altra cosa són les companyies elèctriques, les companyies d'aigua, les companyies de gas. Nosaltres no som propietaris del cablejat elèctric. El cablejat elèctric es pot soterrar i obligar a soterrar a una companyia quan es fa el carrer nou. El que ha dit l'alcalde és tot aquell carrer que sigui susceptible de fer una reforma integral, és a dir, d'urbanitzar-se, aquí sí que serem implacables. És a dir, que no pot haver-hi aeris, perquè aeris, a part que hi ha risc, és que és visualment dolorós, perquè és antic, perquè perd energia, per moltes altres coses, no? Però a mi m'agradaria que tinguéssim en compte això, és a dir, nosaltres del que som de veritat competents és el fanal i la llum del fanal. No, no del cablejat elèctric, això és de les companyies. No, només com diu la llei, que és quan es fa el carrer nou. Nosaltres no podem obligar a soterrar una companyia mentre el carrer no es faci nou. És el que anem, és a dir, per això és el que us hem dit, nosaltres el que estem és ara en una gran fase de reforma de l'espai públic. O quan dius carrers nous és aixecar l'asfalt i la vorera o... En el moment que nosaltres fem una intervenció sobre la vorera, de forma integral, podem obligar la companyia a soterrar, no? Eulàlia, si no em dic el contrari. Sí, bueno, el que comentava jo abans, que quan valorem les intervencions a fer, hi haurà llocs que simplement asfaltarem i canviarem panots i ja està, i hi haurà llocs on, per l'estat del carrer general, potser valorarem que s'ha de fer tot nou. I fer tot nou vol dir que la vorera l'hem de posar a la mida que toca, que els arbres els hem de posar com toqui, que l'hem llumenat, que hem de soterrar línies, tot això sí. Però això no ho farem a tot arreu, perquè llavors ni 5 milions, és que necessitem molts més. Hi ha llocs de Cerdanyola, de Bellaterra, on considerem els barris que considerem que cal una intervenció més urgent, es farà reurbanització sencera, i això vol dir tot el que diu l'alcalde, soterrar les línies i posar les voreres en normativa i tot, i la molta part de la ciutat serà la intervenció de refer el paviment, o sigui, de reasfaltar i de reparar voreres. Però això no, aquí no voldrà dir ni canviar la secció de la vorera, o sigui, ni canviar la mida, ni treure pals, ni res. Seran intervencions de diferent tipus, clar, però és que s'ha de fer així, hi ha llocs, és que si no podríem res, si tot ho hem de fer de nou. Sense poder circular, perquè, a veure, un pal, un fanal, no sé què, però sereu conscients de que no podem fer de nou tots els carrers de Cerdanyola. Però hem d'anar fent mica en mica. Però tinc una idea, igual és més urgent això, igual és més necessari això que la comissaria de policia. Igual es poden agafar els diners, com a idea, eh? Comencem? Gris fosc.
llavors si algú se'ns ha quedat penjat ho recuperem, perquè si no, no acabarem. A dos quarts ens van deixar la sala. El tema, l'aparcament de la plaça del Pi, és una altra reivindicació dels veïns també, volem poder baixar, molts veïns necessiten el cotxe per arribar fins a la farmàcia i llavors ens interessa poder aparcar, fer un recado, el recado doncs pot durar 10 minuts d'anar a la farmàcia o pot durar 2 hores si vas a la perruqueria. I llavors es va pintar primer zona verda pels veïns, l'Ajuntament de llavors ens va dir que n'hi ha blar, teníem distintius, tot ja repartit, ens van dir que no. I llavors sembla que l'EMD va acordar, ja no sé si amb vosaltres o amb l'Ajuntament anterior, de fer una zona blava que seria d'aparcament de 2 hores. Llavors ens van repartir uns rellotgets perquè marquéssim l'hora a la que deixàvem el cotxe i al cap de 2 hores ja l'hauries d'haver tret o si no, podries rebre una multa. Però com que ningú passa a vigilar-ho, però com que ningú passa a vigilar-ho, doncs al final resulta que ho hem pintat de 2 colors i no ha servit per res. No? Llavors, aquest tema... Sí, aquest tema més tenia un moment. Sí. Bueno, en aquest tema hem donat moltes voltes. L'Ajuntament el que s'ha oposat és que hi hagués una revolució d'aparcament limitat només pels veïns d'un barri de la Sagrada, també de Villaterra. Ara hem trobat una via que estem negociant amb l'EMD, no tinc cap confidencialitat. És a dir, jo parteixo de la base de que parlo amb l'EMD o puc parlar amb els veïns de l'EMD, no he d'amagar res. Que seria, sobre la base de que estem pagant l'impost de 1,1, poder fer una zona d'aparcament restringit pels residents de Sagrada, que som els que paguem la zona 1. No és el cas de Castellà, no és el cas de Sant Quirze, no és el cas de Sabadell, no és el cas de Terrassa. Per tant, el que m'ha acordat amb l'AMD és iniciar els tràmits legals per poder posar parquímetres de control de 2 hores per tot aquell que no sigui resident de Cerdanyola i que pugui aparcar amb gratuïtat aquell que sigui resident de Cerdanyola. Això serveix per tota la zona que estava pintada i alguna zona més. Perquè la idea que tenim és que actuï com un parquing dissuasori dels residents que paguem l'impost del transport, que som Cerdanyola. Sabeu que en aquest moment Sabadell, Sant Quirze, Terrassa, Castellà, bàsicament, Mandapera, són els que estan utilitzant els carrers però que no paguen l'impost perquè estan a la zona 2. I per tant, aquí crec que és una bona notícia anunciar-vos que estem treballant ja i que diem que l'empresa municipal de Sabadell enceti aquest projecte de poder limitar l'aparcament als residents de Cerdanyola, igual que passa a Barcelona en moltes zones, igual que passa a molts llocs de... a tot arreu. Amb parquímetres i amb evidentment. I per tant, i acabo, i aquí és on anava, perquè més encara són del company del president, com no controlava ja. No, el sistema de control d'aquesta zona serà la mateixa que la zona blava de Cerdanyola. És a dir, un sistema de control que aquell que vulgui anar a Barcelona i no sigui resident no el podrà aparcar a la zona pagant 2 hores perquè hi haurà una multa. Bueno, sobre la seva ja és un tema de la glòria. Que segur que les posarà, segur que les posarà. No, però en aquest cas us dic, la pràctica habitual no ho permetrà. És a dir, si tu has d'anar a treballar a Barcelona i a les 8 i mitja del matí has deixat el cotxe, ho has deixat 2 hores. Per tant... Ah, bueno, això és un control, diguéssim, més policial. El tema del parquímetre, si m'ho pregunteu per què, perquè hi havia un debat, perdoni, hi havia un debat molt interessant sobre el tema de si posar parquímetres o no, i
i aquest tema sí que vull que quedi clar, per què hem decidit posar per aquí metres? O iniciar el procés per estudiar-ho i encetar-ho? Precisament per dinamitzar comercialment el centre, perquè hem de poder permetre que una persona de Sabadell vingui al Condis de Bellaterra, però que no pugui estar 8 hores. Per tant, anem a aquest model i ja els anuncio que en paral·lel hi haurà tota la reforma del CUO de jornada, que és peatonalitzar absolutament la plaça que va des de, si em permeten dir-ho així, de Sabadell fins a l'estació de tren, peatonal, fer una xicana i la curva que va cap a la vall. Sí. Bueno, això és, entre d'altres coses, això és, entre d'altres coses, fer més incòmode la carretera de Vallès, que és el que hem començat dient que volíem. És la forma més còmoda de fer-la incòmoda. És quan haurem de prendre la mesura del camí antic de les direccions, que és on estarà el pla de mobilitat, diguéssim. Jo crec que, de veritat, anem a un model que millorarà molt. Ho penso i ho estic pensant molt. El camí antic, si fos una direcció pel matí i una per la tarda, us asseguro que no seria el que és. Que jo sé que és incòmode i hi ha reticències, però clar, jo també vull dir una pilona al meu carrer. Jo he vist a l'avinguda Primavera, passen més cotxes que pel camí, bastants. I vull dir una pilona, no, el que vull dir és que jo vull dir una pilona, però el que hem d'intentar és veure, nosaltres el fet d'obtenir a l'MB és un debat molt interessant, però jo sento que cada a les 12 de la nit, a parlar amb qui vulgui. És, si nosaltres posem la direcció del carrer en contra de la direcció de la feina, el camí antic perd sentit. Si a això li sumem incomodar la BB-1414, també perd sentit. Clar, evidentment, en això treballem. O fer els carrers de sortida perquè puguem sortir els de Bellaterra i després d'entrada per la tarda perquè puguem tornar. Bueno, escolteu, el dels carrers a mida, el Ramon Andreu, a mi no m'ho demaneu que jo no puc. Va, avancem. El tema de deixalles, Bellaterra està envoltada de boscos, tenim el pla dels estels per aquí darrere i tenim el camí verd que alguna gent ho utilitza com a deixalleria i s'hi han trobat de tot, des de tasses de vàter, matalassos, rodes, ampolles de tot tipus i tal. Llavors alguns veïns de tant en tant fan trobades per anar a treure aquestes deixalles, però seria interessant que l'Ajuntament també hi enviés alguna patrulla de neteja perquè són peces realment grosses. Llavors també els carrers per on passen normalment nens caminant amunt i avall que van cap a l'escola queden bruts, plens de bosses de plàstic i tal, i no s'escombren gaire sovint. Alhora també manquen papereres, no volem tampoc ple de papereres, però sí que en alguns llocs estratègics que ens consta la MD ja n'ha demanat, però cal que l'Ajuntament s'avingui a fer la recollida d'aquestes papereres. I finalment també hi ha algunes parcel·les de particulars privades que no estan construïdes i que també sovint necessiten fer-s'hi podes, inclús algunes tenen deixalles que no sabem com hi han arribat allà. I algun veí pregunta com es pot fer per netejar-les o demanar que el propietari les netegi, quin seria el... Sí, això últim que és tema de disciplina urbanística, o sigui, això si l'Ajuntament té coneixement d'aquestes persones que estan
d'urbanisme, doncs... Sí, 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 si tenen constància que us pot arribar, nosaltres obrim expedient de posar l'execució perquè facin la neteja, això ho fem sovint. Quin laps, quin interval de temps hi ha entre, més o menys, entre que un escriu, rep, l'Ajuntament rep la documentació, l'Ajuntament informa el denunciar el veí, escolti, l'hem rebut i li tirem endavant, i l'altre veí, qui sigui, té l'obligació de netejar-ho, i si no neteja, què passa, i si no neteja, què passa, i si no neteja, què passa. Aquí els terminis són molt difícils de dir perquè hi ha de tot. O sigui, nosaltres rebem la denúncia, anem a fer inspecció, o sigui, veiem que realment quin és l'estat del solar i iniciem el procés. Nosaltres comuniquem al propietari que, bueno, el que ha de fer, si està brut, si està deixat, si hi ha nerves, si està de tancar malament, el que sigui, se li requereix i se li dona un termini per fer-ho. Si no, doncs se li reitera, si no es pot multar i si no pot arribar a fer per l'execució subsidiària si no ho fa la persona, llavors se li cobra. Però tot això és un procés molt lent i a vegades també el que ens trobem és que quan intentem notificar no reben la carta, en alguns casos, no sempre, normalment sí que ho podem entregar, però a vegades no. S'ha de notificar, s'ha de tornar a notificar, a vegades s'ha d'acabar publicant, bueno, ens podem trobar en diferents situacions. Lo habitual és que ho rebin, que ho facin i ja està. Però en cada cas és cada cas, no puc generalitzar. I els terminis també depenen de si això, si recullen la notificació de seguida, si no, si a vegades hem de reiterar, a vegades ho fan de seguida. Hi ha moltes situacions diferents. De la neteja, per això? Sí, la neteja del pla dels estets i de... i del camí antic, el camí verd. Hi ha deixalles, hem trobat matalassos, tasses de lavabo... Sí, començo com sempre començo, jo quan porto una neteja de tota Cerdanyola, sempre començo pel mateix, no? És a dir, quan et trobes un matalàs, el culpable és el que l'ha deixat. Tenim un problema d'incivisme greu, en general. A mi m'agradaria diferenciar, perquè els vull reconèixer un problema que estem tenint els darrers dies, diferenciar el que és quan hi ha brossa d'arbres al carrer, que per mi no és brutícia. És brossa d'arbres, que s'ha de recollir, però que no és brutícia. I per tant, a nosaltres, tot el tema del Glòria i aquests fenòmens meteorològics que ens han passat darrerament, ens han entorpit molt la possibilitat de mantenir el ritme de neteja i ho reconeixem. Ahir la MD se'ns queixava amargament en aquest sentit i hem reconegut que, bueno, amb els mateixos efectius, recollir el doble o el triple de brossa d'arbre és complicat, i per tant anem més lents. Respecte al que és pròpiament la brutícia de Bellaterra, jo us he de dir que no estem en un barri, en aquest cas en l'AMB, amb un problema de brutícia als carrers. No estem en un problema, tenim barris de Cerdanyola amb problemes molt més greus. Bellaterra és un lloc on pots passejar amb certa tranquil·litat sense veure més de 3 llaunes en 500 metres. La Coca-Cola. Cosa que no passa en altres barris. No, crec que és important dir-ho també, perquè no és especialment... però és veritat que té unes complexitats diferents. ¿Vale? Tenim més abocaments que la resta de la ciutat, perquè la seva configuració permet això, més l'abocament. L'abocament no és incivisme, és delicte. I per tant, del que estem parlant és de delinqüents, no d'incivis. I quan algú deixa a mig del bosc les deixalles d'una obra, està cometent un delicte mediambiental. Sí, sí. I tant. Sí, sí. Per tant, jo el que els demano és que denunciïn. Respecte al pla dels estels, que era un tema que jo, com no em costa reconèixer les coses, m'acaba d'informar el Quim Garreta, que és l'assessor de l'espai públic, etc.
inversions d'urbanisme i d'ecologia urbana, em diu, jo crec que no m'he recuperat aún, que el problema que tenim és que hi ha un grup de gent que agafa les escombraries que estan en Quirze, a Sant Cugat, i les posa a la Cerdanyola. Cosa que em sembla ja, o sigui, ja és el límit de tot. Però què vol dir un grup de gent? Bueno, que hi ha un grup de gent... Però de gent normal, de carrer. Que s'ajunten a moure aquestes escombraries i les deixen dins del terme de Cerdanyola. Em comenta el Quim que els oferim nosaltres posar contenidors, però que no ens ho accepten. Ho mirarem. Per mi és primera notícia, els dic amb tota sinceritat, si no els diria, eh? Les coses que em sé, me les sé, i les que no me les sé, no me les sé. I aquesta, no me les sé. De fet, aquest matalàs i aquest llit que hi havia fa 15 dies, que amb un contenidor tampoc l'havien pogut posar. No, contenidors, que amb un contenidor són de contenidors. Grans. Sí, que ens ho envien a Cerdanyola, doncs que és per aquí. I després hi ha un darrer tema, si em permet, la moderadora, que és el tema de la recollida de residus. Estem iniciant un nou contracte, estem començant a treballar un nou contracte de recollida de residus. Vella Terra serà un dels exemples per començar a caminar. Jo he d'agrair el comportament de la gent de Vella Terra amb el que m'he recollit de porta a porta, ho dic amb absoluta sinceritat, ho dic arreu. Tenim un molt bon comportament i un molt bon reciclatge de terra. Que hem de millorar algunes coses perquè les fraccions no les acabem d'agafar quan toca com toca, ni de deixar com toca quan toca. Però bueno, però... Quan la gent veu que deixant un vàter allà aquest puesto se l'emporten, acaba dient-li al veí, si lo dejas allí se lo llevan. Ho dic perquè no ho sapiguem, No funciona. La gent de Bellaterra així no es compacta. Però sí que jo us proposo una cosa, si us sembla, perquè aquí sí que és un tema que jo us proposo una cosa. Us veieu amb el Joaquim Garreta, que és l'assessor de temes de l'espai públic, concretament de la comunitat de les comunitats també porta ell, i que puguem generar un sistema, si us sembla, i que detectem quins punts són els... A la zona de l'Espou, no sé si us veus, acabo, hi ha un grup de gens de tant en tant que recullen un tipus de plantes que suposo que es volen a l'estat i
podria tindre entre el pacte objectiu un Avancem, doncs. El següent punt és referit a l'abocador de Can Fatjó dels Aurons i una estació de bombeig a la qual ara no s'hi pot accedir i la torre de Can Geroni. L'abocador ja el vam lluitar molts anys, alguns anys enrere i ja se'ns va dir que no funcionaria com a abocador, però el cert és que constantment hi estan entrant i sortint camions i no sabem què fan. Llavors, si ens ho podeu explicar, us ho agrairíem. I d'altra banda, també, si podeu garantir que allò no serà un abocador. L'altre punt és una estació de bombeig que està per Can Domènec, de la qual aquests veïns ens en informaran més. I l'últim és la torre de Can Geroni Martí, que segons m'han comentat s'hi generen rates i hi ha molta afluència de gent que va bé i els veïns els donen una mica de horror. Hola, el tema de l'estació de bombeig que ens afecta a la zona de Can Domènec, no sé si esteu al corrent, nosaltres hem fet ja moltes instàncies, no hem rebut cap resposta, fa gairebé 2 anys que estem amb aquest problema. Un senyor s'ha comprat una parcel·la, ha agafat la seva més un tros de l'Ajuntament, veig que esteu al corrent, volien saber això, en quina situació està. L'altre dia la Maria Antònia em va dir que ja havia fet al·legacions, encara jo no les he rebut, jo estic com a persona. Volia saber què està passant amb això, aquest senyor s'està portant mobles, està dormint allà, està vivint allà, s'ha construït ha fet 2 edificacions, ja ho tenia tenir constància, ja li heu dit execució forçosa, s'acabava el 9 de gener i no, i senyor aquest continua vivint allà i continua construint, soltant, talant arbres i els camions que té terra que tirar. Ens preocupa l'estació de bombeig, fa 2 anys que no es fa manteniment i la gent que fa manteniment diu que s'ha de fer cada 4 mesos. Si us podeu explicar una miqueta als veïns com té aquest tema. Si en algun moment això, com s'ha parlat moltes vegades, s'hagués de convertir en abocador, com diu clar, no? el que s'ha parlat tants cops, o es fa una modificació de planejament o és impossible. No, tal com està ara, no, per qualificació urbanística. Tal com està ara, per qualificació urbanística no permet un abocador. Per tant, és la situació que tenim ara. I no hi ha cap tràmit ni res sol·licitat per fer cap abocador, per fer cap cosa. No. La situació és la mateixa de fa anys i anys, que jo sàpiga no ha variat. Perdona, per què no clausureu la cilera si ja ha acabat el fons que té? Fa anys que ha acabat el fons, ja no fa licència si l'havia d'acabar i té l'obligació de restaurar. Que jo sàpiga la llicència, o sigui, que això que no està caducada ni acabada. Bueno, jo crec que té... No tinc coneixement que estigui acabada. Té una activitat minera, sí. Amb un forat determinat. Sí, sí. Vale? Amb un perímetre. Amb un perímetre determinat. El va ampliar, bueno. va construir els murs per fer un abocador, segons el seu balanç, va parar tota activitat 2 o 3 anys, i
ja està a les dimensions màximes que pot fer la girera. Està a les màximes que pot fer la girera. El perímetre, les manes fonts. Si la fundària no vull ni valorar. Però... No, és que la fundària no hi ha límit. Les organitzacions quan no hi ha límit... Home. quan un treu una quantitat determinada d'articles i així ho diu el projecte, s'acaba l'explotació. Aquest senyor està allargant l'explotació pel dia que li soni la combinació política per poder fer el seu negoci, que és un abocador. I així ho ha intentat en el seu moment. La vostra obligació i la de l'AMD és clausurar un lloc on allò, aquelles dimensions de forat col·lindant amb vivendes i col·lindant amb hospitals i col·lindant amb escoles, és una barbaritat. No? Clausureu aquella activitat. Feu que restauri amb els seus segons que té i amb el projecte que té, i jo no veig que hi pugui treballar. Tots els governs mantenen aquesta explotació oberta amb unes dimensions espectaculars, que ja han acabat el seu projecte. O sigui, ja tenen la llicència finalitzada, perquè una esginera, l'Urinec, té unes dimensions. El que ara són infinites. I aquest senyor s'està posposant amb el temps, amb una intenció, i és claríssim. Aleshores, si realment no voleu allà un abocador i voleu que allò restauri i que hi hagi un passatge que ompliu de sorra, que ompli ell, que té els seus avals per omplir-ho, però si vosaltres no l'empenyeu, no m'ha seguit aquí. Mines, que és qui té competència en aquesta essència, doncs de moment no diu res, però és que vosaltres heu d'empenyar Mines. Llavors, em sap greu que tots els ajuntaments que hi ha a Cerdanyola, el tema de l'abocador que em faig jo, per a ells és un any més. M'agradaria, perquè els veïns de la terra penseu una cosa, les PM10, la contaminació que ha generat tota aquella alçada de murs, que es va fer il·legalment, ho sabeu perfectament que es va fer il·legalment aquella alçada de murs, per fer l'abocador. Però hi ha unes contaminacions de PM10 que els veïns que estan a 70 i 80 metres se les han respirat. I els xavals de les escoles també. No vau fer res, l'Ajuntament no va obrir cap acte davant de l'aixecament de murs, per fer un abocador il·legalment. Llavors, davant de tot això que teniu allí, que és immens, no feu res. És una que preocupa a molta gent. No tinc frustració d'aquests murs que dius. La informació que tinc és que tenen un permís d'explotació i un perímetre i la fundària que s'inventarà. Podem revisar. Et tiro enrere. Aquests murs, ells es fiquen dins del seu balanç com a murs per fer un abocador, per després fer les pendents de tot el tema de líquids, que es fa un projecte d'un abocador, i està en els seus propis balanços. Nosaltres tenim la documentació. Llavors, a mi em preocupa, però no preocupa per tu personalment, em preocupa perquè Cerdanyola té quants abocadors? 14, 15, 12? Té un número molt immens d'abocadors que no tenen molts pocs municipis. La Berta, o sigui, l'abocadora que està molt a prop d'aquest nou abocador, ha tingut unes experiències garrafals. I seguim tenint aquest forat aquí i el tempo. Llavors, jo crec que sou còmplices. Jo crec que sou còmplices d'algú que sabeu que per què segueix aquella activitat. Perquè realment el senyor no té un negoci. Perquè el senyor no el té. Perquè allí, doncs, de tant passa un camió, allò no és un negoci. Llavors, també Mines ja per mig l'obliga per tenir la llicència oberta a tenir l'activitat de llibera i no la té. És que és una cosa que és plegant. És plegant. I ens diran alguna cosa. L'estació Gomets tenim coneixement, com has dit, hi ha un expedient de disciplina obert, s'havia ordenat aquest senyor que enderroqui tot el que està fent, que, la resolució, sabeu, han fet al·legacions, estem en el procés de respondre a les al·legacions, a mi encara no m'ha arribat la resolució per signar, però sé que ja s'ha treballat amb la resposta a les al·legacions, i imagino que en breu se li comunicarà la resposta, evidentment, desestimant i tornant a reiterar l'ordre que duri les obres i que enderroqui el que ha fet, i estem en el procés. Com sabeu, la legislació en els temes de disciplina és molt garantista, o sigui que sempre s'ha de donar a una persona l'opció a al·legar, a dir el que cregui en defensa dels seus interessos, i és un procediment que són procediments que són llargs. Però que ja estem, que tenim coneixement i que ja estem treballant. Però l'estació està desatendida i en qualsevol moment podem tenir problemes. És que una
les coses que ha fet és tallar el pas gràcies a l'estació. Havia de passar amb camions i no es pot passar amb caminar. No hi hem pogut accedir. Vale, la pregunta és, fareu alguna cosa per anar atents a l'estació de bombets? Perquè s'ha d'anar fent manteniment, fa dos anys que no es fa. Nosaltres el que hem fet és exactament el que podem fer. És obrir un expedient disciplinari, dir-li que el que ha fet no es pot fer, dir-li què ha de fer, i aquest expedient administratiu acabarà, sens dubte, amb una resolució que, en cas que ell no accepti per part de l'Ajuntament, serà judicial en un contenciós. Aquest senyor no només ha comprat aquests terrenys i ha posat una valla, perquè, si em permeteu, poses una valla amb un tendal, no, ha posat uns murs de terra que impedeixen l'accés. Nosaltres no estem en disposició ara mateix de poder accedir a la bomba. Què hem fet? Advertir-li que el seu comportament implica que s'estan produint uns danys mediambientals, que es poden produir uns danys mediambientals, perquè no tenim acreditat, perquè no podem accedir. Per tant, el que ens demaneu, nosaltres entraríem demà, us ho dic en sèrio, perquè per nosaltres és el més senzill. Entrem i fem una actuació, que és la que fem amb moltes sessions de context, amb totes. Però és que no podem accedir. I accedirem quan el procediment administratiu o judicial acabi. I ja sé que a vegades costa molt entendre que no hi ha una mesura coercitiva, immediata i concreta que fer, però en aquest cas no n'hi ha. Però tot el procediment, us ho asseguro, va estar camina des del primer dia contra ell, i ell ho sap, i jo he parlat amb ell per telèfon moltes vegades. Val. Ens queden 5 minuts per acabar. De Can Jeroni, vols afegir alguna? Can Jeroni també és un tema molt complex. Sí. L'hem estat parlant amb el president de l'ANB, no fa gaire dies estàvem parlant d'aquest tema, i que està corrent també la situació, i bueno, aquí és una propietat des de l'Ajuntament, però que està ocupada, que s'han fet inspeccions, s'ha de fer la identificació de les persones que hi ha, perquè per recuperar la propietat s'ha de saber qui hi ha tot un procediment bastant més complex que els que hem explicat fins ara, i bueno, també és un tema que l'Ajuntament té un problema aquí, l'està treballant, però que està en una situació conflictiva. L'últim apartat és un punt de modernització que ens agradaria també poder tenir a Bellaterra, que seria algú com carril, bicis i patinets. He posat 1.0 perquè estic. Carrils, bici i patinet que ja tenen a l'Autònoma, ni a Cerdanyola, ni a Sant Cugat, ni a per tot arreu, menys aquí no en tenim cap, i el jovent i la gent no tan jovent. Ens agrada doncs baixar amb el patinet i ens agradaria poder-lo deixar tranquil·lament i poder anar a prendre alguna cosa o entrar a la farmàcia sense haver d'anar carregant el patinet sempre per tot arreu. Inclús em consta que els nens que van estudiar a Barcelona doncs deixarien el patinet aparcat allà i llavors a l'hora de tornada, a les 3 o a les 5, el recollirien i tornarien cap a casa, i això també al final serien menys cotxes i menys recollides allà a la plaça. L'aparcament també doncs, per bicis elèctriques també. Llavors punts de recàrrega de cotxes elèctrics també ens aniria bé, ens anticipem una mica, ja n'hi ha alguns, i wifi gratuïta a la plaça del Pi, potser que a Cerdanyola ja en teniu en algunes places també. Pagarà menys, perquè això ja ve per normativa europea, ens indica
No, no tenim. Hi havia l'Ajuntament, però no n'hi havia. Hi havia hagut, hi havia hagut. Potser va ser un... I del tema dels patinets elèctrics i elèctriques, aquí sí que hi ha un tema que us vull comentar, que és que estem treballant la regulació de patinets. Tenim problemes amb els patinets. I estem treballant amb una regulació nova, també amb l'Eulàlia, i amb l'espai públic per veure com podem regular, i al final haurà de ser la gent de la policia la que ens digui com, va dir la Glòria, quins són els límits legals, que intentarem entre les terres i dies fer una regulació que no sigui que els patinets es passin pel costat a 30 per hora. Res contra els patinets, però un patinet no és una persona caminant. Ha de tenir una regulació. Sí, no, perquè ara ja necessita bastant. Volia afegir una mica que també aquí no hi ha dos projectes que la setmana passada, amb representants de la Unió de Veïns, hem estat parlant precisament amb l'alcalde i la regidora d'Urbanisme, i que van ser, com coneixeu la gran majoria, el projecte aquest. Són projectes de més mig llarg termini, però que és important que també s'han d'incloure, no els hem inclòs aquí, però perquè ja van de més enllà. I són el projecte del parc del Torrent de la Bonaigua, com sabeu, que és un parc que volem fer com a parc metropolità, que va ser molt ben acollit per l'Ajuntament l'altre dia, amb bona valoració, i que òbviament s'afegeix a la llista, perquè és un projecte molt important. No tenim un espai, un parc a Bellaterra, no tenim un camí escolar com podria ser aquest, en fi, una sèrie d'avantatges. Aquest projecte també el teniu per escrit, que l'hem elaborat, com heu dit, i afegim-lo també perquè sabem que ho veu recollir i molt positivament, doncs animo perquè també ens fa molta falta. I l'altre és la modificació del Pla General Metropolità, el que ara s'està fent, el PDU, que a Bellaterra, com sabem també tots els veïns, i un tema cabdal, és importantíssim que puguem tenir una mica més de densitat sense canviar la morfologia. Això també està en aquest document que vam passar, amb això vam venir, a més, amb una greu, amb MDD, perquè és una cosa que estem tots d'acord, i que també cal afegir-ho aquí, com ja sabeu. Perfecte, perfecte. No ens en descuidem. Deixa'm acabar una cosa només, una cosa, sí. Sisplau, vaig ràpid. Aquí tenim un problema, perquè és urgent que ho vaig dir repetidament, amb el tema del pàrquing. A l'espai és reduït, hi ha molts cotxes, etc. A Bellaterra, precisament, es dona un cas còmic, i és que tenim un problema de l'estació cap aquí, en quant a aparcament, i còmicament de les vies del tren cap a l'altra banda tenim camps que són de les universitats ben amples que estan desaprofitats. A mi m'agradaria sol·licitar-vos si hi hauria alguna manera de poder fer una bossa de pàrquing d'acord amb la universitat en l'altre camp. Us donaria molt bé, perquè ella terra cada vegada tindrà més gent, no molt mal, i cada vegada tindrà més. Això ho heu plantejat, hi ha una iniciativa, ja s'ha parlat, com ho podria informar, sisplau? Sí. Hi ha una proposta de ferrocarrilista de la Generalitat de Catalunya per fer un pàrquing darrere de l'estació que a mi personalment, i dic a mi personalment perquè no he tingut oportunitat de parlar amb el Carles, l'alcalde, perquè va ser ahir al matí, em xoca amb intentar reduir la densitat de vehicles. No m'acaba d'encaixar massa bé generar més pàrquings quan volem reduir la densitat de vehicles que volem fer. Sí, sí, en tot cas, és el comerç de societat. Sí, per això, la solució que hem proposat... Sí, d'aquest tema n'hem estat parlant aquest matí amb algun Andreu, estem parlant amb ell i amb el tècnic de mobilitat, que hem tingut una reunió avui, i aquest és un dels temes que hem parlat. I la conclusió que hem arribat al final és que primer fem aquest estudi de les zones verdes, zones blaves de l'aparcament, tot això que hem parlat de regular amb el que tenim, i veure, o sigui, donar un termini de veure com funciona. I en tot cas, ja hi som a temps a plantejar altres temes més endavant. Però també pensàvem el mateix, realment volem que se'ns ompli de cotxes? Sí, hem d'acabar. Les solucions aquestes. Gràcies. Hi ha l'últim punt que així molt ràpid
és que els veïns entenem l'EMD com el nostre punt d'entrada a l'Ajuntament, ho entenem com un ajuntament, llavors venim aquí a fer múltiples demandes i la majoria dels casos rebem un no, aquí no podem fer res, heu d'anar a Cerdanyola. I llavors molts dels veïns ja no van a Cerdanyola i llavors suposem que es perden el fil de moltes de les nostres peticions, suggeriments i tal, i llavors la mala comunicació augmenta moltíssim. Llavors no sé si hi ha alguna possibilitat d'augmentar les competències de la MD per tal que realment sigui una mica més autònoma amb competències i pressupost i pugui doncs això, ser més autònoma. Una cosa, les instàncies es poden presentar telemàticament, vull dir que no s'ha de veure físicament a l'Ajuntament. Sí, ja ho sabem, però venim aquí a xerrar. I si es presenten a l'MD, després van cap a l'Ajuntament. Sí. Perquè això hauria de funcionar i si no funciona ens ho diem, perquè això és la decisió. Sí. Si es presenten a l'MD, però també per això està. I el tema de les competències és el que deia al principi. El que passa és que com ho volem explicar i tal i qual, i clar, com que escriure-ho, vull dir, com que és un poble petit, aquí un barri petit, clar, és com més, i els tenim tots a mans, els creuem amb ells i tal, i comentes les coses, i inclús a l'hora de venir i escriure-ho aquí, tampoc acabem de venir, eh? No, però clar, que els trobes... Comunicació, avui estem aquí, però... No? Fantàstic. Treballar conjuntament. Sí, ens emplacem d'aquí uns mesos. No, aquí parlar més, aquí parlar més, és a dir, no... Això sí, no tothom, eh? Això sí, això sí. Nosaltres encantats de que vingueu tantes vegades com vulgueu. Doncs això seria tot, eh?